Saturni. Parte cara, già da lì Paolo. Si ricalza al top 10. Andiamo a ricordare che Maria Scogna ha guadagnato Mario Garcés, 29-50, si sta passando, trancata al record, da 30 minuti, 29-56, anzi, del Stampion Chip, Saguan Luis Horta, la vanno solo al 30-42, Tarsia Adrià Garcia, 31-22, durante la mano ai Tomons, 31-43, Sique, Roger Campoy, Vila, 31-44. E dopo come in accordo a Falacchi, 36-04, Saguan a Fatima Luaggia, 36-30, Tarsia Coruni, conosco di Messi, Will Hattigay, 36-40, Will, quarta Wafa Hamani, 37-02, Sikera Cengabu, 37-03. Aquest és el top 5 femení i el top 5 masculí. Per tant, doncs, ja tenim els primers classificats, gràcies també a la burguesia de la Championship, que ens ha donat els primers classificats a tots la vida. Per fer-ho de metes, quan passeu la ratlla d'arribar, no us quedeu criaturats. Sisplau, no us quedeu criaturats, per favor, passeu-ho per dins, col·laboreu amb la votació, perquè si no hi farem un cop, i això us quedarà saturat. Per favor, preguem als participants un cop màxim la ratlla d'arribada, que no us quedeu criaturats, vinga, no hi ha felicitats. No us quedeu criaturats, aneu passant la ratlla de meta, perquè si no és impossible que el cap d'arribada no es saturi. Vinga, vinga, sisplau, que heu passat. La baralla arribada, 43 minuts, 18 segons. Vinga, gas, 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 gas. 43-30, només en baralla arribada. Per favor, com us ho preguem, els atletes, quan esteu en ratllameta, comenceu a passar. I sisplau, aquí no ens poseu la mà perquè els companys de la Creu Roja puguin veure si algun corredor de la marxa que no es preocupeu. Han de veure si algun corredor està en mal estat. Per tant, sisplau, no s'atureu la ratlla arribada, que sou els companys de la Creu Roja que puguin visionar perfectament l'estat de tots els corredors un cop passin a la ratlla meta, per si no fos el cas, haguéssim d'intervenir, esperem que no sigui així, però el que és voluntari és voluntari. Per tant, doncs, per favor, un cop passeu la ratlla arribada, circuleu cap a dins, deixeu entrar els corredors un cop passin a la ratlla meta. Déu-n'hi-do, 44-12. L'Aleta Sarrañola té per tot un guanyat, anem preparant un poquet, eh? Avui ha sigut arreu de la casa, estarà content, ho ha aconseguit. Continua passant curt de dones. Xema Rodríguez, també de Sarrañola, Club Hockey. Aquest triatleta, Iron Man, diverses vegades, que també passa l'arreu d'arribada. 44-38 ara mateix, al fin dels 45 minuts, al fin dels 4-30 quilòmetres. Sisplau, el xip gran, aneu traient, quan passeu per la meta, i aneu intentant desubicar la zona de meta perquè puguin entre tots els corredors. 44-59, 45 pelats ara mateix, al 4-30 mil. Felicitats a tots els participants i, sisplau, us preguem que passeu ràpidament la ratlla de meta. Per favor, no us quedeu aquí al mig, si no us aturarem la ratlla arribada. Per favor, ajudeu a l'organització, un cop passeu la ratlla de meta, tindreu cap acabat, mireu el pijama. Sí. Preguem els 5 primers i 5 primeres classificats. Ricardo Asif, Luis Horta, Adrià García, els 3 i 3 primeres. Ricardo Asif, Luis Horta, Adrià García, Fela Falaki, Javi Maruagia, Jordi, Luis Ajarteit, el comú més complicadíssim. Sisplau, que no se'n vagin molt lluny de la zona
Santa Mònica, durant premis. Per tant, els tres finestres primeres, Omar Barçut, Lluís Ortega García, Dona Falcón, Fàtima Roja, Iruli, Lluís Artell, sisplau, que no estiguin massa lluny de Joan Pablo. Cris, Iruli, i Jolos Iruli, Juan Macía, Pris, Isai, de Podium Zone, Ford, Iguió, Joe Price, Iruli, Lluís Artell. Si es troba els primers classificats, Omar Barçut, Lluís Ortega García, Dona Falcón, Fàtima Roja, a la zona de pòdio, per favor, per fer entre els trofeus. Sisplau, un cop passa la regla de si voleu, no us atureu, per favor, heu preparat amb ulls. És important que no us atureu a quedar de meta. És important que ens ajudeu a l'estació, perquè ara comencen tots els dos de corredors. Ara comencem entre tots a la vegada i si no, correm amb ells. De que la zona de meta s'aturi, per favor, no us atureu. No us atureu a la zona de meta, un cop passeu la regla aturada. És un moment ara crític, estem al volt dels 50 minuts i els propers 5 minutets seran bastant complicats perquè es connecten alguns dels corredors. Per tant, per favor, col·laboreu amb l'organització, no us atureu un cop passeu la regla aturada, tireu cap endavant i ajudeu a que tots els atletes es troben darrere la senyora de clau puguin entrar fluidament. Sisplau, la zona de meta, en la major emoció possible, per favor, no us ubiqueu-la. Entreu tranquil·lament, un cop exemple que estigui entregat. Sisplau, passeu cap a dins. Sisplau, els corredors, ho repeteu un cop més, però és important. Passeu cap a la zona interior, cap a l'arc de bruts. Un cop deixeu exemple, perquè és important poder desenvolupar quan ens millor la zona de meta. Sisplau, com més esperem els corredors quan passa la darrera arribada, que aneu cap endavant. Sisplau, deixem els companys de la Creu Roja que puguin treballar tranquil·lament, que puguin tenir una zona d'ubicació al costat de la zona de meta, perquè ara que tenim notícies que la zona de meta se'ns pugui saturar. Per tant, demanem als corredors que ajudeu a l'organització, que penseu una mica en els que volen darrere i desubiqueu la zona de meta un cop passeu la ratlla d'arribada. És important deixar que els que volen darrere puguin també entrar a meta. Per tant, per favor, un cop al xicló, al xiclà, com en cas l'heu retornat, aneu tres cap a dins, a dins teniu detallament, podeu passar cap al pavelló. Per tant, que els que volen darrere puguin entrar a meta tranquil·lament.